Bona tarda. Com va la relaxació? Ja aneu practicant de tant en tant quan sou conscients del vostre neguit i teniu necessitat de tranquil·litzar-vos? Penseu que és un recurs senzill, que sempre teniu al vostre abast. Simplement cal tancar els ulls i respirar profundament. La visualització d'avui, una llum en el camí, ens pot servir per buscar solucions als nostres dubtes o preocupacions i, per tant, sentir-nos més segurs en moments d'inseguretat o neguit. Us imaginareu, doncs, amb els ulls tancats, la imatge que us aniré descrivint i ja sabeu que és molt important la vostra predisposició a l'hora de relaxar-vos. Us prepareu? Asseguts o bé estirats, recordeu que l'esquena ha d'estar recta, però relaxada. És important que la vostra postura sigui correcta, de manera que pugueu percebre la respiració. També cal que prengueu consciència de relaxar la vostra ment, que us sentiu lleugeres de pensaments. Comenceu fent unes respiracions abdominals. Avui ens imaginem que estem en un bosc molt gran i espès, ple d'arbres. No hi hem estat mai en aquest bosc i ens sentim una mica desorientats i perduts. Estem una mica neguitosos. Així que per calmar-nos comencem a respirar tranquil·lament, ensumant les olors que ens envolten. Ensumem l'olor de la terra humida, l'olor de les herbes del sotabosc, d'algunes plantes aromàtiques. Quina bona olor! Després d'ensumar bé, perquè les olors ens arribin ben endins, ja estem millor, més tranquils i tranquil·les. Ara ens fixem en els colors que veiem al nostre voltant i veiem el color del cel entre el brancatge. Pel terra hi ha fulles seques. Quan les trepitgem, fan aquell soroll especial que tant ens agrada i que ens incita a trepitjar-les ben fort. Mentre anem caminant, veiem un camí molt llarg davant nostre. És un camí amb molta claror. De sobte ens adonem que al final del camí hi ha una gran llum, una bola de llum molt intensa i brillant. Ens quedem bocabadats. Estem quiets, observant la bola de llum, i veiem com a poc es va acostant. És una llum que ens calma, no sabem per què, però com més s'acosta, més tranquils i tranquil·les ens sentim. Quin gust! Que bé que ens sentim! Ens transmet pau. Quan la llum està molt a prop, ens adonem que aquesta llum la desprèn un ésser especial per nosaltres. Un personatge o mascota, com un guia. És molt dolç i tendre i vol ser el nostre amic. I a cau d'orella diu: «Hola, m'agradaria ser el teu amic, si tu vols. He vingut perquè m'agradaria conèixer-te millor i estar amb tu. I si tens algun problema o alguna cosa que et preocupi, que et faci posar nerviós o nerviosa, m'ho pots explicar. M'agradarà escoltar-te. Tinc tot el temps per a tu. I si tu vols, et puc ajudar a intentar solucionar el problema. Estàs molt content, molt contenta de que hagi vingut a ser el teu amic». I l'acaricia suaument. Quin gust! Desprèn una escalforeta molt agradable i et sents molt bé al seu costat. Així que t'animes a explicar-li el que et preocupa, el que et fa sentir neguitós, neguitosa, i li expliques amb el pensament. Et prens tot el temps que necessitis.
Després d'haver-li explicat el teu problema, aquest personatge o guia et diu: estic molt content de que m'hagis explicat tot això i ara et diré el que penso. Et diré el que em sembla que hauries de fer per solucionar-ho. Escolta'm bé. Després d'haver escoltat el seu consell, et quedes realment molt tranquil·la, molt tranquil. Sembla que la teva preocupació s'ha esvaït. Et sents lleuger, lleugera. Quin gust, quin plaer, quina felicitat. El teu personatge o guia també t'explica que sempre que vulguis i et faci falta, vindrà per estar amb tu. Només cal que t'estiris com ara i quan estiguis ben relaxat i relaxada, el cridis per dins, mentalment, i ell estarà amb tu per fer-te companyia i ajudar-te. Per acabar, feu unes quantes respiracions més mentre gaudiu d'aquesta sensació de benestar. Fins aquí la pràctica d'avui. Gràcies per la vostra atenció i fins la propera setmana.